amics, avui parlarem dels oficis. Hoy hablaremos de los oficios, els oficis. I així, d'aquesta manera, podrem parlar de quin ofici fem, a què ens dediquem. Quin és el teu ofici? Coneixes algun ofici? Molt bé, doncs avui parlarem sobre els oficis en català. El bombero, el bomber. El bomber apaga el foc. El bombero apaga el fuego. El foc, el fuego, acabat en C en català. El cocinero, la cuinera. La cuinera, el cuiner. El cocinero, la cocinera. El médico, el metge. El metge. El policía, el policia. El jardinero, el jardiner. Jardiner, comença per J. El jardiner rega les plantes. El carnisser, en doble S, S sorda. El carnisser. El pescadero, el peixater. Peixater. El cartero, el carter. El electricista, l'electricista. El paleta, el paleta. El ebenista, el fuster, F-U-S-T-E-R. Fuster, no s'escriu amb O, és directament amb U. De fusta, madera, fusta. El lampista, el lampista. El pagès, el pagès, amb accent obert a la E, el pagès. El pescador, el pescador. El professor, el mestre. El mestre. El vendedor, el venedor o la venedora. El venedor. El pintor, el pintor. Pinta les parets. Pinta les paredes. El mecánico, el mecànic, amb accent tancat a la A, el mecànic. El camarero o la camarera, el cambrer. El cambrer, amb B alta. El peluquero o la peluquera, el perruquer. El perruquer del meu marit ho fa molt bé. El peluquero de mi marido lo hace muy bien. El secretario, el secretari o la secretària. El taxista. El taxista conducía muy rápido. El taxista conduïa molt ràpid. El comercial, el comercial. El basurero, l'escombriaire. El basurero, esta sí que es un poco más complicada, es l'escombraire. L'escombraire. Molt bé. El abogado, l'advocat, A-D-V-O-C-A-T, l'advocat. El cajero, la caixera, la caixera. Us sona aquest so igual que peixater. S'escriu a més de la mateixa manera, I-X, caixera. El pediatre, el pediatre. El pediatre. Dice